La glosa també té un paper destacat dins d'Íngola. La secció noticiari rimat de la revista intenta acostar-vos cada 3 mesos les notícies d'actualitat més punyents i polèmiques d'una manera diferent, a través de la glosa. Perquè la poesia és també una forma de participació, reivindicació i lluita. Amb aquest esperit de participació va néixer precisament l'any passat el concurs de gloses Biel Barreta, un glosador sinabè, Nomié Biel Boades Israel, que va viure entre l'any 1825 i el 1910 i va tenir gran anomenada al seu temps. Joan Vendrell farà entrega al guanyador del concurs d'aquest any. Mateu Mata Xurí, que avui també ens acompanya en aquesta festa, diu que perquè glosar significa cant, missatge, llibertat. Glosar és identitat, paraula que ens dignifica. El glosador mortifica l'estultici del poder. Cerca fer cada mot ve viure en plena simbiosi. Mentre el poble canti i glosi, podrà ser qui vulgui ser. Glosau que hi hagi un esclat de gloses i de cançons. No és símbol més privat que els mots farcits d'il·lusions. Amb aquest esperit fa néixer fa un any, com ha dit na Marta, aquest concurs. Les gloses, enguany, havien de girar entorn a l'art de lligar. Han estat bastants les que hem rebudes i ben difícil l'elecció de la guanyadora i dels finalistes. Volem, abans de donar el premi al guanyador, agrair la col·laboració dels membres dels jurats, els glosadors Pere Joan Munà i Maribel Cervera, i, òbviament, a tots els qui han participat. Les 3 gloses que han obtingut major puntuació són, vos diré, no sé si era festejera, calentura o fortó, amb en Franco, dictador, tot era picó i paupera. Aquesta ve signada amb un pseudònim, Los 4 de las 6. Si hi ha qualque representant que pugui sortir, per favor. No hi ha ningú? Que poc ho compra d'aquí. Una altra. Lligar vol dir fermar fort. Quan lligam, ella no es queixa. Però lligant el me deixa, deslligat, fort i mig mort. D'en Miquel Tugores, es pot venir tant. Quan sé la dona que vull, m'abasta amb una mirada i amb una clocada d'ull per tenir-la conquistada. D'en Joan Carles Munà, si pot pujar. Com para. Bé, ara tenim aquesta mica de... Tothom vol saber qui ha guanyat. I la guanyadora és... Miquel Tugores. Bé, la guanyadora és lligar vol dir fermar fort, quan lligam ella no es queixa, però lligant el me deixa, del lligat fort i mig mort. El primer premi és un lot de productes de la terra i per 2 finalistes hi ha un premi de consolació.
proposen. El bo d'estapar sa llosa, no toraca i cafè, i si es fa un concurs de gloses, que encara qualque cosa vol dir poble sin haver. Pots moure en llengua i cultura com fa Dingo la Ciner. Tothom prepara l'escenari, nosaltres no, i llavors movem així com trobam. More varen dir per venir, more varen dir per venir en el 5 aniversari. I per no ser protocolari del públic volem sortir. Per conglosadors així, part d'un poble extraordinari. I davant cada comentari la glosa vol oferir, perquè es creien que és necessari quan toquen voler obrir. Obris tant i bona fe, qui obri té bona fe, quan se porta amb tocada. Per això aquesta jornada mostrarem el nostre alè, que la cultura nostrada heu sabut defensar-la i fer aquí una glosada. Jo estic aconhortada de veure aquest claustre ple. I és un claustre genial, i és un claustre genial, ple de gent que no s'atura, que superen l'amargura que ve del govern central. L'aniversari total vos durà bona aventura, i si aneu és ben cabdal que torni sa capital, però de llengua i de cultura.
perquè Mallorca és velota, perquè Mallorca és velota, ja desperta amb il·lusió. I si aneu per l'ocasió, dingo-la amb bona labor, crec que fa 5 anys que trota. Ara veurem si se mota de sa nova formació. Despacte va bé o no, o si n'hi ha cap de cabota, o si en casa hi ha un tenor que desafina qualque nota. No sé si esta no s'escanya, no sé si esta no s'escanya o si és un mal tenor. Però fica sa banya i crec que és un poc polissó. Sa gent no sap sa raó i això li remou s'entranya, que en govern de tot colom Pavarotti sempre guanya. I perquè dus poble endins, i perquè dus poble endins, que si aneu bé l'enamora. I en sa força glosadora sabem treure els versos fins. Sa revista encantadora que bé sap destriar els brins. Ala, pobles mallorquins, preneu llum de na pintora. Preneu llum que s'ofereix, preneu llum que s'ofereix, per a botar una altra trava, que toxineu causa bava, perquè sa feina llueix. I es pacte repercuteix, jo en això ja m'ho pensava, tanta sort i enxurilava Pavarotti que sofreix, tanta sort que el pintor trobava que si neu si s'ho mereix. Crec que aquest no va guanyar, crec que aquest no va guanyar i que va fer una cosa rara. I si sa dreta s'espara, s'esquerra més pot sumar. Però jo ara vull tornar en el concurs de Lliga, perquè el meu cap ja ho compara. I sa filla del Balladara va lligar amb son germà del Ballador que vendrà, i així crec que sa vara queda en un entorn familiar. Queda en un endret sectari, queda en un indret sectari, i en drets queden iguals. Agafa l'aigua que tu vals, clopatge i mou armaris. Sé que no cobreu salaris i feu feines genials, però pels d'aniversari ja dureu 2 cadafals.
dines pregó s'espella, perquè es puta té pipella, fins i tot ara ha guanyat. I pau m'he imaginat, ja que tenim sa femella, que segons mos han contat, crec que ha fet de jurat i crec que mi pau estimat que no ha pres a lligar ni ella. D'això estic ben entrenada, d'això estic ben entrenada, i més que fer de jurat, que jo sempre m'ha agradat, però en aquesta balada ja dones tema tancat. I de lo que heu explicat, ara jo sé què pensada, és que de fat l'han llevat, però l'estàtua l'han posada i el poble és qui l'ha pagat. Una estàtua trencacors, una estàtua trencacors, i més si és igual d'hermosa, ha sortit poc profitosa, i ningú no hi pot fer un mos, i l'han envoltat de flors perquè sigui més vistosa. De s'estàtua n'estic ple, de s'estàtua n'estic ple, posar i llevar me confon. Vaig un poble més pregon, entre vola i no pora. L'he vist en acostar-me, qui de vora ves per on. I si neu, que no abandon, crec que en Jaume II que han ensenyat en Felip VI. Això som les doctrines, això som les doctrines, i jo amb el rei no m'hi pas. Venen fora jo el propòs, que fa coses civilines. Jo m'estim més i em propòs de fer glosa mallorquines, però el que em deixa mal cos és que l'estàtua tingui flors i jo tenir dues espines. I encara te queixaràs, i encara te queixaràs, si te feim sortir esponera, que a mi em pega la glosera quan a de vora estàs, i tu goret ja diràs que no sé ni on estàs. Aixeca sa mà sincera, això com tu lligaràs, fill meu, ja m'ho explicaràs i me diràs com ho fas, perquè jo no hi ha manera. Dius que tu no saps lligar, pau i ara de cercar aventura, regidora de cultura, tal vegada te voldrà. Amic, has d'aprofitar
s'aquí damunt fora por, mere vermell taca el cor. Ja has vist tu com sou les nines i només tens dues espines per protegir-te la flor. La flor no em protegirà perquè jo me faré fora i aquest altre ara implora men perquè ell no pot lligar. Ell te'n podrà ensenyar que fas les coses que vals i jo entenc els seus jornals i entenc les teves bravates. És que ell sempre va en sabates i tu vas pel món d'esquials. Just aquí així ho mirau, que en l'estiu no duc sabates i si me mosseguen rates i do mira pobre Pau. Però ara perdonau, tot i descalç vaig ben net i jo ara agaf cantet, prenc favor de l'altra espina i nina, si tu ets fadrina, pot anar a fer un cafetet. I un cafè amb intencions que vol moure bravates. En l'estiu no du sabates i en l'hivern no du calçons. Vol-te tocar els collons, crec que això és un mal subjecte. Cerca't un altre trajecte que crec que li falta un pen, que en l'estiu i en l'hivern causa el mateix efecte. Ni en l'estiu ni en l'hivern crec que en Pau no pot lligar i estic jo que era embausar i el seu passat govern i ara que li falta un pern vol lligar i serà fotut. Tu no tindràs la virtut d'anar a fer aquest cafetet i deu ser que has vengut net però ara ja vas brut. Maribel, pares esment, així vaig ben net o brut i dic que en l'hivern no em duc perquè això ja és prou calent. L'os amb molt de sentiment perquè som englosador. Diu que quan faig lligador ella no les té mai totes, però quan du 4 copes ja canvia l'opinió. Oh, cerca exagidora i poc se t'has equivocat perquè dins el glosat altra cançó s'enamora. De pal d'aquesta penyora anirà bé pau si no bades perquè en
gloses encertades, ai, perd el sentit comú. Si se fixa tant en tu, deu ser perquè li agrada. Ai, Mateu, ell no m'agrada. Jo me fix en so glosar i a més no t'hi has de ficar perquè jo això m'enfada. I ara li vaig la mirada i ella s'ulla alta cluca. Te voldrà veure sa cuca, potser li faràs un centro i això serà com s'encuentro entre el muc i sa muca. L'has fet bona i és ben vera. Maribel és punyidora i és carbona glosadora i dà opinió certera. Però jo torno enrere, que te miri i perdes cap i a dins si neu ningú sap. Reina-lo molt que m'agrades i encara si a debades jo te donaré el WhatsApp. Si li dones el WhatsApp ja em diràs com pots escriure. Sabeu, Pau, que tu no saps quin és el modo de viure. No t'ha dit ni si és fredina i tu venga a bocar-t'hi. A mi m'heu de manalí que fa bona cara sa nina, però tornar cap allà pa veure-t'hi altra vegada, que a mi m'heu has de pensar, tot i sa cosa patada, que pot haver confusió. A taula negociadora, que en venir sa regidora, ja vendran sol glosador. Crec que tu has fet molta via, jo no sé què passarà i pentura el te picardia, però de vegades serà que li pot donar WhatsApp, que això no vol dir escriure, perquè ella pot saber viure i fer-me un altre cap, i perdona que me reboti. Però és que això és el que passa, que elles com en Pavarotti se'n van el primer que passa. Serra de quelcom que passa i que m'ha passat, Déu meu. He fotut el cotxe a la plaça i per mi m'ha dit mig sineu. Si vaig a ser regidora, això no és un assumpte tècnic. I hi vaig amb molt d'afans, me faran assessor tècnic, perquè també tinc 20 anys. Si començam amb mal peu, tinc un plan ben molta via, que s'ha de sa fotografia, ja li he donat el correu. Pau, si dones tanta cosa, no queda res per tu, i no les donis la glosa, que hi perds el sentit
comú. Si vas en sa regidora, te veuràs Sineu sencer i sa fotografiadora també quedarà ple. Per dir-ho així com cal, d'una manera segura, un assessor prou formal dins aquest món de cultura. Ara veure que tens 20 anys i tot per no oferir per altres camperanys el set demà dimitir. Ha durat tant d'assessor com a ell li duren ses dones i això no són coses bones que valment no cercaró. No vos vull decepcionar si és que en Pau vos agrada, però ja estic escalivada i no ho puc recomanar. I ella ha entrat en l'automòbil a la plaça perquè i com qui jo tenc el seu mòbil, ell no vos podrà cridar. Quasi he perdut els alens. No sé com ha estat tan breu que un pica ben que si neu i ala tots els bars plens. De-li Pau, no te preocupis si la glosara t'ha fuit, perquè en tenies cap buit, perquè en tenies cap buit. Basta que tu te n'ocupis d'omplir-lo ja de ben nou, amb essència glosadora. Si te vols ser regidora, si te vols ser regidora, crec que no faràs cou-cou, però anem a la glosara de manera més segura, perquè tingo l'empara, perquè tingo l'empara, tot Sineu ple de cultura. 4 anys són durs de combatre, però els heu combatut. I ara toca debatre, i ara toca debatre en seny i en joventut. Dingola ha defensat llengua, país i cultura i sempre ha recolzat el poble i la natura i la seva dignitat. I el poble ha contestat respectant ells la revista. I això queda plasmat just de veure aquesta vista que ve escoltar un combat. I com ha dit bé en Jaume, ara amb un govern afí, també heu de saber seguir i criticar cada trauma i allò que vos fa patir, que sempre és més complicat contestar la gent de prop, però sempre lo que trop és que això s'ha assenyat. La cosa ja té collons, via
any xurí, perquè en tornàs a venir, perquè en tornàs a venir, ses gloses i ses cançons. Sou un poble amb molt talent i sou un poble hermós, que més heu d'estar orgullós, que més heu d'estar orgullós de tenir un poble tan ple. Jo t'escolt i tu m'espantes, i perdona'm batuadent. Maribel, no em facis tantes, Maribel, no em facis tantes, que no tenc tant de nivell. I ara ja faig sa darrera l'escenari. Sa revista Cinevera, tingui bon aniversari. Si han començat de baix, estarà bé que venir, que un glosador t'espantaix de sa poble mallorquí. Però si pots en tornar, Victori dona un premi i m'exier del teu gremi. Nina, deixa-la pujar, que quasi no han sentit el discurs que ella mos feia. Tanta vida de profit, sense cap lluny una estrella. Gràcies, Antònia, per fer en temps molt més complicat feina un poble Cinevera, mig perdut d'identitat, per lluitar per un idioma en so que ara tots cantam. Mil gràcies pel teu aroma, que junts el continuam. Moltes gràcies a Antònia i a tots els cinevers i a tots qui sou els primers fent aquesta cerimònia. Moltes de gràcies a l'obra i a
glosador. Sempre prova fer-ho bé, però amb el poble si ne ve. No és difícil fer cançó, amb el to més oportú. Vaig a la dona més destra, jo que estudi per semestre, voldria ser talment tu, una persona humana. I a ves n'Antònia Roger, pensau en lo que va fer per la llengua catalana. Jo sé que tu bé m'entens, que ets una dona amb bon ull, tu aquest premi amb molt d'orgull, i recorda perquè el tens. Si Mallorca ets sa cisterna, si neu ha de ser Espoval, per mostrar una vista externa d'un país que molt s'ho val. Bé, nosaltres també quedarem aquí baix, perquè dic que fa mal lliguer. Ja no pujarem. Moltes gràcies a aquest remei de glosadors que ens han acompanyat aquesta nit i gràcies a tots els glosadors de Mallorca que ens han fet costat i bona companyia al llarg d'aquests 5 anys. El nostre reconeixement a Maribel, a Mateu i a Pau per la vostra aportació en aquesta ballada. I dit això, és hora d'acabar, de començar el que va, i ho farem endolcint el paladar i escoltant bona música. Us agraïm que heu tingut avui vespre, heu hagut de passar aquestes 2 horetes amb nosaltres. Per tant, és de justícia que brindem tots junts avui vespre i que ho celebrem endolcint el paladar. A tots els presents, gràcies per ser aquí. I per celebrar aquest 5è aniversari, la revista Dingola vos convida, com dèiem, a fer un tastet de coca de quarto i gelat i una copeta de cava, com dèiem. Ens ajudarà a posar la cirereta en aquesta clausura el grup TIU, coneguts per la seva singular manera de combinar música i gastronomia, mai més ben dit. De fet, tenen editats 3 discs amb aquesta temàtica. Abans de que els comencem a escoltar i abans de que ens servim tots un trosset de coca de quarto i de gelat, volem agrair, i ja per acabar, a l'Ajuntament de Sineu la seva ajuda en l'organització d'aquest acte. Gràcies, Magdalena, que te veig aquí, però segurament hi ha més gent asseguda en el pati de butaques. Gràcies, per tant, a la sala. Gràcies també a la gran família de Dingola per fer possible aquesta ballada i que cada número de la revista surti encara millor que l'anterior. És de justícia, i si ens ho permeteu abans d'acabar, mencionar la feina immensa de Miquel Puiggròs, el maquinista d'aquest tren que és la Dingola, i gràcies també a tots els redactors i col·laboradors, sense els quals la revista no seria possible. Permeteu-nos, per tant, que mencionem els noms, el nom i llinatges, d'en Joan Vanrell, Antoni Arrel, na Victòria Riutort, Juanjo Bernil, na Neus Ribot, Joan Bonar, na Patri Martín, Miquel Gilabert, na Joana Maria Antic, Pere Oliver, na Marilena Lomà Pau Marimón, i en Macià Puiggròs, i a tots els que ens han ajudat quan hem hagut de menester, perquè sense ells la revista Dingola, i tornem a insistir, no existiria o el manco
no seria com la coneixem avui en dia. Salut, enhorabona als premiats, esperem que ens podem reunir molt d'estius en aquest mateix pati o a un altre lloc i fins a la propera. Moltes gràcies, bona nit, vos deixem en teu, gelat, coca de quatro i un pat de cava. Gràcies a tots.